El grau de protecció de Parc Natural de les capçaleres del riu Ter i Freser ha obligat a regular les activitats més esportives que s'hi duen a terme, però no a prohibir-les. Per exemple, es continuen celebrant curses de muntanya de gran exigència. Ara bé, qui vulgui fer una descoberta diferent de la zona, hi ha una altra gran alternativa, amb el senderisme com a gran protagonista. És la marxa del parc que planteja completar un recorregut de 47 quilòmetres en dos dies per conèixer el patrimoni natural, cultural i geològic tan divers que hi ha a tot el sector protegit. De forma tranquil·la, gaudint del que és el parc i alhora també coneguent aquesta gran diversitat que té. Penseu que, clar, des del parc d'extrem a extrem hi ha hàbitats molt diferents, paisatges molt diferents. La iniciativa de la Marxa del Parc és un dels quatre refugis de muntanya que hi ha a l'espai natural. Ja acumula una trajectòria de 5 anys i la participació ha anat variant amb el pas del temps. L'important no és tant la quantitat, sinó el fet de que la gent que hi participi pugui gaudir del parc i bueno, de tot el que vol dir, no només d'aquesta descoberta, sinó també de la convivència que durant aquests dos dies hi ha entre els participants. Un dels reptes de futur del parc és determinar la quantitat més o menys exacta d'usuaris que rep cada any, una zona que sempre ha estat molt visitada. No n'hi ha uns nombres exactes per poder dir des d'aquest parc natural ve molta més gent. S'està mirant i s'ha de veure al llarg del temps. Sembla que la continuïtat de la marxa del parc està assegurada.